It was really nice, and it's not enough. I want more. Like 3 times is not enough for me. I like it so much. I always wanted to play. Pues era molt entretingut, ha sigut molt didàctic, hem començat per coses més senzilles i després hem anat avançant i això ha fet que puguem seguir a classe i al final hem acabat fent del no-res un ritme molt guai. Me ha parecido súper interesante y una experiencia muy positiva. The workshop was really fun. At first I wasn't going to do it, but then I decided to come and I had a lot of fun. Ha semblat una experiència fantàstica, que la veritat la recomanaria, perquè bueno, al final ens ha fet moure tot el cos. Nunca había tenido contacto con el mundo de la percusión y me ha gustado mucho. Perquè bueno, sempre ho veus, no? Quan surten ells per Carnaval, com els vas veure, i així a la Cercavila i en altres festivitats, i veus i segueixes el ritme i dius, vale, que fàcil que és, però després quan ho aprens dius, hòstia, no és tan fàcil, però te veus capaç de fer-ho. És com una sensació entre fàcil i difícil, però te veus capaç de fer-ho. Yo se lo recomendaría a la gente de Erasmus porque creo que va muy involucrado con todo el tema cultural y es un poco diferente a lo que se suele hacer en las escuelas o universidades y toda la gente de Erasmus se lo recomendaría. ¡Forza Participanos!